Soc el responsable de pisos del programa de pisos de Sant Joan de Déu Serveis Socials. És un programa que ja fa un temps que està funcionant. Surt, diguem, com la resposta a una necessitat de les persones sense sostre que estan realitzant un procés de millora. Les persones que arriben a aquests pisos són persones que són provenients de l'alberg de Sant Joan de Déu. Llavors, arriben de l'alberg derivades del Servei d'Inserció Social de Barcelona, i arriben a aquest alberg i el tema és que entren per un tema d'una necessitat d'inserció laboral, bàsicament, i també pot ser que hi hagin altres problemàtiques associades. Llavors, quan inicien aquest procés, quan inicien el seu procés, moltes vegades el que necessiten és un acompanyament que no només es pot limitar a un alberg amb una estada molt limitada, sinó que necessiten un acompanyament més prolongat en el temps. Aquests pisos són pisos que estan supervisats per un responsable, que sóc jo, i per un tècnic que també dona el suport operatiu més del dia a dia a aquestes persones. Necessiten moltes vegades un suport emocional, poden necessitar també un assessorament en un tema d'inserció laboral, per exemple, o un seguiment també en el tema de les addiccions, i en aquests pisos comparteixen espais, han de conviure, i són una sèrie d'hàbits que han d'anar adquirint amb el temps.